Escolteu, ara us repartiran a tothom unes bengaletes i tothom que les encengui quan el campanar cremi. D'acord? Entesos. I escolteu, moltes gràcies a tots i a totes. Moltes gràcies als nois i noies que ens heu ajudat a posar les pancartes, a sortir, als que heu participat, a la gent dels balcons, a tothom. I que en fem 15 anys més. Visca Tivissa! I visca Sant Andreu! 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 Us deixem amb el castell de focs! Xavi! A la càrrega! Endavant! Si discuteu amb nosaltres, eh? Us flipem! Me cago en Déu. Hombre, sé vostè. No m'agafis, no la cubota, Sergi. Espontaneïtat.
Anem a organitzar-nos d'una manera simple. Organitzem-ho. Aviam, anem a centralitzar de moment, centralitzem tot aquí. Vale? És dir, anem a desmuntar carrers igual que sempre, les eines estan aquí. Digues. No, jo deia, una manera, perquè aquí hi ha l'obor. Llavors, ens deixa el camió a l'Ajuntament. El seva te'l vindrà a buscar. Llavors, yo la que sellar es era por arriba, yo decía engancharlo de arriba. ¿Vale? La parte, bueno, luego la de otra le hemos dado una vuelta. Llavors, el tema quin és? El tema és deixar-ho a l'entrada o fora, no t'hem posat per quan tinguem la clau. Vale? Bravo! Bravo! Escales, venga, hasta la próxima. Era un porrillo.